Bon dia. A mi em toca explicar-vos com poder donar de baixa informes del mòdul col·laboratiu arran de diferents consultes que hem tingut de companys que no sabien massa com poder esborrar aquests documents que es pengen ara produïts per nosaltres o d'altres centres. El primer de tot és recordar-vos on podem trobar aquests documents que pengem a l'ACCE. De fet, el pengem a l'ACCE CNET i aquest és el que penja a ACCE 3. Els trobem aquí, a les ordres clíniques, i un cop hem entrat a dins de les ordres clíniques, a la part dels informes. I aquí trobaríem els documents que tenim penjats. Tant poden ser, com us comentava, documents generats en el nostre centre, com també informes d'altres centres, d'informes d'urgències, de laboratori. I ara ho repassarem una mica les icones que apareixen en aquest espai. Primer de tot, aquesta icona seria per esborrar, per donar de baixa un document. La següent, que seria la de l'interrogant, seria quan la pitgem ens diu que està processant, que un moment, i aquí ens entraríem en els detalls del document. Aquí tenim tots els detalls d'aquest document, on s'ha redactat l'informe, quin tipus d'informe, la data de la publicació, i a la part més inferior, codis i la descripció del procediment. A la part inferior d'aquesta pantalla veiem el que ens diu log publicació i aquí encara ens dona més detalls d'aquests documents sobre si hi ha hagut un error en la publicació i si l'hem esborrat també ens sortirien aquí. Més endavant ho veureu amb un exemple. La tercera icona seria el document. En aquest cas veiem que és un resultat analític. I també inclús, en aquest cas, un electrocardiograma, que veurem l'electrocardiograma. Això serà molt útil quan tinguem tots els aparells d'electrocardiograma que pengen directament l'electrocardiograma perquè serà visible, serà penjat a H3 i per tant serà visible per qualsevol altre centre i per tant molt interessant poder comparar electrocardiogrames antics. Bé, a l'hora de corregir un informe, quan nosaltres esborrem un document, l'esborrem, com us he comentat abans, d'ACCE-CNET, d'acord? Que és el que publica a ACCE-3. Però si el que nosaltres el que volem és corregir-lo més amunt, no? A l'ACCE-3 directament, és el RUP. I per tant, el RUP hi tindria accés, el RUP és el responsable de l'AUP, i per tant hi tindria accés des d'aquesta pantalla. I llavors, aquí té diferents possibilitats, si és per culpa d'un canvi de CIP del pacient o perquè s'ha signat amb un altre pacient, aquí té la possibilitat de canviar, que quedi registrat i ja està. Bé, com podem trobar els informes que hem esborrat? Perquè, com ja alguna altra vegada hem comentat, tot deixa petjada. Llavors el que hem de fer és anar-nos a la part inferior, veiem que tenim la icona dels històrics i entraríem en els documents històrics, els documents que hem esborrat. Veieu aquí que ja ho diu, s'estan mostrant els documents històrics. Inclús podríem veure'l. Aquí veiem el document i podríem veure aquest document que hem esborrat. Llavors, com us comentava, el tema dels detalls, anem a mirar aquests detalls. I veiem aquí les dades del document, quan es va donar d'alta, quan es va donar de baixa, i fins i tot el motiu per al qual es va donar de baixa el document. Si ens anem a la part de la publicació, ens diu el resultat de quan ha estat donat de baixa, la data. Per tant, com us deia abans, tot deixa petjada, per tant, podem esborrar documents, però sempre queda registrat.